Benvinguts a un nou informatiu de Televisió Sabadell Vallès. Com sempre, arrenquem amb les notícies més destacades del dia. Sabadell es prepara per viure un 8 de març diferent. Es podran convocar i dur a terme manifestacions i concentracions per reivindicar els drets de les dones, malgrat la recomanació és fer-ho amb responsabilitat i seguint les indicacions sanitàries. El Vapor celebra el seu 30è aniversari consolidat com a referent empresarial i preveu contractar per aquest 2021 més de 300 persones mitjançant programes d'ocupació. Ciutadans demana que es treballi per augmentar la seguretat de Sabadell. El grup municipal creu que cal contractar més policies i també dotar-los de millors eines perquè puguin combatre els fets delictius. I en esports, el sabadellenc Arnau Graell ha estat convocat per la selecció espanyola sub-19. El jugador del primer equip del futsal Pia assistirà a una concentració a les Roses. Sabadell es prepara per viure un 8 de març diferent. Enguany torna el debat polític viscut ara tot just fa un any amb la irrupció de la pandèmia, sense multitud però amb el dret a manifestar-se i amb mesures sanitàries. Davant l'arribada imminent del 8M i amb la pandèmia de la Covid-19 encara present, diversos ministres del govern d'Espanya s'han posicionat contundentment amb la possible celebració o no de les multitudinàries manifestacions feministes. La ministra de Sanitat, Carolina Darias, no ha volgut entrar a valorar si és una bona idea organitzar aquestes reivindicacions, perquè no és la seva tasca política, però ha afirmat que en plena pandèmia es desaconsella des de Sanitat celebrar concentracions. En la mateixa línia trobem la postura de la ministra d'Igualtat, Irene Montero, que ha assegurat que enguany no assistirà a cap manifestació del 8M, però demana no criminalitzar el moviment feminista. Des de Sabadell, Marta Morell, tinenta d'alcaldessa de Feminismes, ha volgut remarcar que és un 8M especial, marcat per la situació excepcional que ara fa un any que vivim. En aquest sentit, és evident que estem encara patint les conseqüències de la pandèmia, però tot i així nosaltres no hem volgut renunciar ni a reivindicar el 8 de març ni a fer actes des de l'Ajuntament, com la il·luminació de la Torre de l'Aigua en aquest sentit. Per tant, tot el nostre compromís en seguir doncs, reivindicant tenir una societat justa i igualitària, que serà aquell dia que tots i totes puguem viure en una societat on tinguem els drets reals als homes i les dones i on també, evidentment, tinguem una societat sense cap tipus de violències masclistes. La ciutat viurà un 8M replet d'activitats, però de forma més tranquil·la i menys multitudinària que altres anys. Polinyà, Terrassa i Torelló són els tres municipis que rebran ajudes d'aquí i de Catalunya per part del govern espanyol per localitzar, exhumar i identificar persones enterrades a fosses comunes com a conseqüència de la Guerra Civil i de l'època del franquisme. Diversos municipis de tota Espanya podran conèixer on es troben i quina és la identitat dels cossos que estan enterrats en fosses comunes. El govern espanyol ha impulsat un programa d'ajudes per treballar en la restauració i el compliment de la memòria històrica del país. A través del Ministeri de Presidència, Relacions amb les Corts i Memòria Democràtica, s'ha aprovat una doble via de subvencions per valor d'1,5 milions d'euros. D'una banda, es destinarà gran part del total als processos relacionats amb l'exhumació. Concretament, es dotarà als ajuntaments de tot Espanya d'una partida de 750.000 euros per a tots els consistoris, per tal de finançar la investigació, localització, exhumació i identificació de les persones desaparegudes durant la Guerra Civil i el franquisme. A Catalunya s'han inclòs tres municipis que comptaran amb projectes d'aquest àmbit: Polinyà, Terrassa i Torelló. A través de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies ens han concedit una subvenció de 3.000 euros per a projectes d'exhumació. Tot i que a Polinyà durant la Guerra Civil no hi ha constància de cap vell assassinat, durant l'agost de 1936 sí que es van trobar quatre persones. Sembla que es van identificar dos d'aquests quatre cossos i tots quatre es van enterrar en una fossa comú del cementiri. Aquesta fossa, amb posteriors ampliacions d'aquest cementiri, es van moure els cossos i actualment no se sap on es troba. El govern espanyol impulsa aquest projecte que servirà de transició fins a posar en marxa el pla de recerca de persones desaparegudes durant el cop d'Estat, la Guerra Civil i la dictadura, que comptarà amb una partida als pressupostos generals de l'Estat de 4 milions d'euros. Aquest 2021, el Vaporellong preveu contractar prop de 320 persones per mitjà de programes d'ocupació. Així mateix, els programes de formació prendran part prop de 1.400 persones i ho fan en un any especial per l'entitat. El Vaporellong està d'aniversari. Ara fa 30 anys que aquest espai de la ciutat de Sabadell va començar a ser epicentre de les polítiques d'ocupació i econòmiques vinculades al món empresarial.
I ho fa amb una bona notícia, i és que l'entitat preveu contractar enguany prop de 320 persones a través de programes d'ocupació i oferir formació a gairebé més d'un miler. L'Ajuntament de Sabadell, encapçalada per l'alcaldessa Marta Farrés i la tinenta d'alcaldessa Montserrat González, han visitat avui les instal·lacions de Vapor Llong, seu de promoció econòmica SL, i ho han fet en el marc del 30è aniversari de les instal·lacions. Unes instal·lacions que han destacat tenen un impacte molt positiu a la ciutat de Sabadell. Les autoritats sabadellenques han visitat els diferents espais del vapor, com per exemple la fusteria, on ja es preparen les noves casetes de fusta pels comercials de la Fira de Santa Llúcia i diferents espais educatius, on es prepara a nous professionals des de ben joves. L'alcaldessa Marta Farrés ha posat de relleu que el Vapor Llong és un element clau pel desenvolupament econòmic de la ciutat i més en plena crisi econòmica. A més, en un moment on aquestes polítiques públiques es tornen a posar molt en primera línia, no? Per la pròpia situació, doncs, òbviament, de pandèmia, que està deixant també doncs, una situació laboral i social complicada, i per tant, doncs, on és on aquestes polítiques públiques agafen més valor, no? També necessitem, doncs, que també trobin llocs de feina, feines de qualitat, feines on es puguin desenvolupar i que puguin ser feliços i realment, doncs, puguin desenvolupar un projecte de vida, i al final aquí, doncs, el Vapor Llong i les polítiques públiques, doncs, de promoció econòmica hi tenen molt a veure. I és que després de 30 anys, l'essència del Vapor Llong es continua centrant en tres eixos fonamentals: ajudar a canviar de feina, oferir suport a empreses que volen néixer i consolidar-se i generar nous llocs de treball, a la vegada que es fonamenta el desenvolupament econòmic del territori. Vapor Llong impulsa d'aquesta manera la cooperació público-privada amb acords amb prop de 40 entitats de dins i fora de Sabadell. Per commemorar aquest aniversari, des de les xarxes socials de Vapor Llong, sota la nomenclatura de treball i empresa, es compartiran diferents imatges històriques i de la gent que actualment fa possible aquesta instal·lació. Seguim en clau local. Ciutadans exigeix una nova ordenança de civisme que té com a objectiu protegir els comerciants i veïns, dotar la policia de més efectius i millorar les eines per lluitar contra la delinqüència. El portaveu de Ciutadans a l'Ajuntament de Sabadell, Adrián Hernández, ha reclamat millores en seguretat en tota la ciutat perquè consideren que hi ha hagut un augment de robatoris i de violència en els últims mesos. De fet, la formació ha afirmat que la percepció d'inseguretat que es respira al barri sabadellencs i entre els comerciants és gran. Van demanar que es presentés l'ordenança de civisme a la ciutat, que no tenim. És una de les grans ciutats que no té una ordenança de civisme. Ordenança de civisme que en aquell moment, ara ja fa més d'un any, ens van dir que eren el regidor de govern de seguretat, ens va dir que érem uns indocumentats i que l'ordenança estava treballant i es presentaria en 3-4 mesos. Bé, es va filtrar a premsa al setembre del 2020, i ens van prometre que es faria reunions amb els grups municipals per presentar-se. Han passat 6 mesos des del setembre. No, ens hem reunit ni una vegada i continuar la ciutat sense tenir una ordenança de civisme. Entre les mesures destacades per Ciutadans destaquen la redacció d'una nova ordenança de civisme, la qual vol dotar a la policia municipal de les eines necessàries per a poder actuar contra la delinqüència i l'incivisme. D'altra banda, Hernández ha reclamat la incorporació de més efectius de policia, perquè consideren que estan per sota de la ràtio i, si no en contracten més, no compliran amb el pla director de la policia local. Ciutadans també ha criticat la gestió del govern de Farrés, qualificant-la de nefasta, referint-se que el govern socialista no ha presentat l'ordenança de civisme. Parlem ara de trànsit, i és que durant la matinada de dijous els Mossos d'Esquadra van denunciar un conductor de 35 anys que anava begut i amb la ITV caducada circulant per el barri de Can Llong. Els Mossos van denunciar la matinada d'aquest dijous un conductor de 35 anys per conduir sota els efectes de l'alcohol i circular amb la ITV caducada per l'avinguda d'Estrasburg de Can Llong. La policia municipal de Sabadell va rebre l'avís dels Mossos quan passaven 5 minuts de la mitjanit per dur a terme una prova d'alcoholèmia. El conductor va donar un resultat de 0,72 mg per litre quan la taxa màxima permesa és de 0,25. El vehicle es va traslladar al dipòsit municipal i l'infractor va ser denunciat com a presumpte autor d'un delicte contra la seguretat vial. Fins al lloc s'hi van desplaçar, a més de la unitat dels Mossos d'Esquadra, dues del cos policial sabadellenc. I engega la 17a edició de la campanya De què parlem quan parlem de drogues, una iniciativa de l'Ajuntament de Sabadell que arribarà, atenció, a 1.200 alumnes de quart de l'ESO. Aquesta setmana s'ha iniciat una nova edició de la campanya De què parlem quan parlem de drogues, que pretén oferir als joves de la ciutat informació general sobre les drogues, promoure l'esperit crític davant del seu consum i afavorir conductes saludables.
Fa més de 15 anys que l'Ajuntament de Sabadell treballa en aquesta campanya que ha tingut gran repercussió als centres educatius de la ciutat durant tot aquest temps. Enguany, una de les propostes destacades és la gincana sobre addiccions Què en sabem?, adreçada a alumnes de quart d'ESO, i està previst que hi participin 1.200 estudiants de més d'una quinzena d'instituts de la ciutat. Amb aquesta activitat es proporciona informació general sobre les drogues, en concret sobre el tabac, el cànnabis, l'alcohol i les begudes energètiques, convidant els joves a reflexionar sobre elles i fomentant la presa de consciència davant el consum de substàncies. Atesa les circumstàncies de la Covid-19, aquest any el contingut de la gimcana s'ha adaptat. S'ofereix en un taller d'una hora i els centres educatius poden escollir si fer-ho en format presencial o telemàtic. Com a novetat, a partir d'ara també es pot realitzar una dinàmica sobre les addicions a les pantalles. Aquesta iniciativa ha estat molt ben rebuda pels centres educatius, ja que es plantegen situacions quotidianes sobre l'ús de les xarxes socials i es busquen propostes constructives amb perspectiva de gènere per promoure relacions lliures, respectuoses i igualitàries. En el marc d'aquesta campanya també s'ofereix assessorament per a professorat i xerrades per a famílies als centres que ho sol·licitin per tal que el coneixement arribi a tots els col·lectius possibles. Aprofitem ara per repassar les últimes dades que ens arriben des del Parc Taulí per saber com evoluciona la Covid-19 al nostre territori. A la redacció hi tenim a la Laura Sánchez. Laura, continuem en una situació un pèl millor, no? Va millorant aquesta tendència. Així és, Bernat. A pocs dies de complir un any des de que va començar la pandèmia, avui Sabadell celebra haver superat el nombre de persones vacunades per sobre de les persones contagiades per Covid-19 a la ciutat. Des del Parc Taulí de Sabadell ens envien les dades de tota la setmana, sent aquestes 35 nous diagnòstics, 18 nous ingressos i, malauradament, 6 defuncions. Els pacients que estaven ingressats per Covid-19 aquest matí a les 8 n'eren 72, dels quals 25 es troben a les UCIs. La campanya de vacunació arriba avui al 6,7% de la població vacunada a la comarca del Vallès Occidental. I respecte als centres educatius d'aquí de Sabadell, de les 128 escoles n'hi ha 20 grups confinats, 5 més que el divendres passat. Gràcies, Laura. I representants de la Cambra de Sabadell han decidit fer una visita també als seus homònims de l'Aeròdrom de Sabadell per veure com està la situació i parlar-ne de tot plegat. La Cambra de Comerç de Sabadell ha acudit aquesta setmana a l'Aeroclub Barcelona-Sabadell. L'objectiu d'aquesta visita és refermar la voluntat d'ambdues empreses per treballar plegats i crear sinergies, amb la intenció de dur a terme projectes que potenciïn l'activitat aeronàutica de Sabadell i la seva àrea d'influència. L'Aeroclub de Sabadell-Barcelona és un dels aeroclubs més grans d'Europa i està ubicat a les instal·lacions de l'aeroport de Sabadell. Aquest és, segons un informe presentat recentment, l'aeròdrom de referència a Catalunya i ofereix diversitat de serveis, entre ells els de l'aeroclub, que el fan un pol d'atracció econòmica per al seu entorn. A la visita hi van ser presents, per part de la Cambra de Comerç de Sabadell, els vicepresidents Josep Maria Martí i Leo Torrecilla, així com el president de la Comissió d'Urbanisme, Infraestructures i Transport de l'entitat, Pere Puig, i per part de l'aeroclub, la seva gerent, Rosa Maria Pasquets. I el Consell Comarcal acull una exposició sobre dones i tecnologia i referma així el seu compromís des de sempre amb polítiques d'igualtat. La crisi sociosanitària actual està tenint conseqüències directes en la vida de les dones. A les portes de la commemoració del 8 de març, el Consell Comarcal referma el seu compromís en matèria de polítiques feministes com a resposta a la Covid-19. L'Observatori Comarcal posa de manifest que les dones són un dels col·lectius més afectats per l'impacte de la pandèmia. Tot plegat, ha agreujat les desigualtats de gènere que ja hi havien. Per aquest motiu, el Consell Comarcal acull la mostra L'enginy invisible, dones i tecnologia, passat, present i futur, basada en un treball de recerca d'investigadors de la UPC. Una mostra sobre dones i tecnologia impulsada per les universitats UPC i UBIC, Societat Catalana i HP. Aquesta exposició pretén donar visibilitat a les contribucions de les dones en els àmbits de l'esfera política i treball, donant a conèixer models a seguir i posant en valor el coneixement femení. Per aquest motiu, el Consell Comarcal acull la mostra L'enginy invisible, dones i tecnologia, passat, present i futur, basada en un treball de recerca d'investigadors de la UPC. Una mostra sobre dones i tecnologia impulsada per les universitats UPC i UBIC, Societat Catalana i HP. Aquesta exposició pretén donar visibilitat a les contribucions de les dones en els àmbits de l'esfera política i el treball, donant a conèixer models a seguir i posant en valor el coneixement femení.
D'altra banda, des de l'entitat, posen èmfasi en la necessitat que les polítiques feministes han d'estar al centre de les anàlisis del context de la pandèmia. D'aquesta manera, es podrà determinar l'augment de les desigualtats en àmbits laborals, socials, familiars, econòmics i violències masclistes. D'altra banda, des de l'entitat, també posen èmfasi en la necessitat que les polítiques feministes han d'estar al centre de les anàlisis del context de la pandèmia. D'aquesta manera, es podrà determinar l'augment de les desigualtats en àmbits laborals, socials, familiars, econòmics i violències masclistes. I el Consell Intersectorial d'Empresaris ha publicat una actualització de les dades de contractació d'aquí, de la comarca del Vallès, per seguir de prop l'evolució dels contractes laborals a la ciutat i també a tota la comarca. El mes de febrer de 2021, el nombre de contractes registrats a Sabadell va ser de 3.029, fet que suposa una disminució de més de 1.000 contractes respecte al febrer de l'any passat. Per la seva banda, els contractes laborals baixen un 29,8% i ara representen el 81,7% del total. Els percentatges de reducció de contractes són menys negatius a nivell vallesà. La reducció interanual de la comarca és d'un 17,6% i en total la del Vallès és d'un 15,9%, que traduït en dades són uns 5.300 contractes menys que l'any passat. Els percentatges de reducció de contractes són menys negatius a nivell vallesà. La reducció interanual a la comarca és d'un 17,6% i en la total del Vallès és d'un 15,9%, que traduït en dades són uns 5.300 contractes menys que l'any passat. A la ciutat de Sabadell, la caiguda de contractes es concentra en els serveis, amb una variació interanual de poc més d'un 30%, uns 1.000 contractes menys. A la mateixa línia, la construcció registra una disminució de gairebé un 16%. La indústria, en canvi, es mostra més estable, amb una variació lleugerament positiva. Les dades mostren un 1,6% més de contractes que l'any passat al mateix mes, que es tradueix en 500 contractes més aproximadament. En el còmput global de la comarca, la reducció interanual de contractes en el sector serveis és del 21,4% i en concret al Vallès és d'un 19,4%. La construcció registra una disminució d'aproximadament el 16% tant a la comarca com al Vallès i, pel que fa al sector industrial, entre un 6 i un 7% en dos territoris. En destaquen, però, els increments relatius dels contractes en el sector primari, un 44,4% a la comarca i un 55,8% al total del Vallès. I ara parlem d'esports. El Sabadell ultima la visita al camp del Màlaga aquest diumenge. L'equip necessita, com sempre, en aquestes darreres jornades, sumar punts per sortir de la zona de descens. Els nois d'Antonio Hidalgo tenen una cita molt important a la Rosaleda. Després de l'empat davant l'Albacete, l'equip arlequinat va caure en posicions de descens. Antonio Hidalgo explica que l'equip malagueny és un rival complicat, que compta amb alguns dels millors jugadors de la categoria, però espera disputar un partit molt igualat com el de la primera volta. L'entrenador sabadellenc admet que l'equip ha deixat escapar punts molt importants per no ser contundents, sobretot a l'àrea rival. No tenim els punts que en aquest partit hem merescut, però això va de guanyar partits. Si necessitem fer més coses, ho vaig dir l'altre dia, que necessitem fer més coses en les dues àrees, sobretot a la rival, i aquí és on es decideixen els partits. Espero un partit molt igualat, com va ser aquí a la primera volta, que ells tenen jugadors molt i molt diferencials de la categoria, Rahmani i Muñoz per fora, tenen aquest un contra un que t'exigeix moltíssim. Per dintre ara han trobat una estabilitat més bona amb Escassi, Muñoz i Jozabet. L'entrenador també admet que el partit de diumenge és un enfrontament difícil davant d'un dels equips que rep menys xuts en contra, pel que hauran d'augmentar el seu rati de jugades a l'àrea contrària. L'equip sabadellenc intentarà aconseguir una victòria que li permeti pujar una mica la classificació per tal d'acomodar-se en aquesta zona de la salvació. I bones notícies també pel que fa al futbol sala pel jugador sabadellenc Arnau Graell, que ha estat convocat per la selecció espanyola de futsal sub-19. Amb aquesta convocatòria, l'Arnau fa història al convertir-se en el primer jugador del futsal pia cridat per l'equip nacional. L'Arnau Graell és el primer jugador de la història del conjunt de Can Colapi que aconsegueix ser cridat per la selecció espanyola de futsal. El jugador sabadellenc ha estat convocat amb la selecció nacional sub-19 per realitzar una concentració a les Roses, entre el 14 i 17 de març. L'Arnau es mostra molt content, sorprès d'ell mateix i molt agraït de la gent que l'ha ajudat durant tota la seva carrera. També està molt orgullós de representar el futsal pia en l'equip nacional.
Òbviament, jo sempre ho he dit, que aquest club el porto al cor i que pues, representar-lo a nivell d'Espanya pues, estic superorgullós, i del fet d'haver arribat a aquest punt, i tot i que trobo que hi ha molt mèrit de part de les Corts per ajudar-me a millorar cada dia durant 3 anys, trobo que la meva casa sempre ha sigut aquí i per això puc demostrar el nivell allà i poder gaudir tant en la Pia com en llocs fora. El jugador sabadellenc va jugar 3 temporades a l'equip de les Corts fins fer efectiu el seu retorn a l'escola Pia. A part de la seva perfecta adaptació a la segona B, s'ha convertit també en el màxim anotador de l'equip amb 17 dianes en tot el que va de temporada. El jugador viatjarà a Madrid, on realitzarà sessions d'entrenament i un partit amistós on intentarà mostrar tot el seu potencial. Bueno, pel que jo tinc entès o sé fins a aquest cert punt és que hi haurà uns petits entrenaments i després hi haurà un partit amistós que segurament crec que serà contra la sub-18 i bueno, jo intentaré demostrar el meu nivell i estar per totes. La convocatòria nacional és el premi a la seva gran temporada. Aquesta gran oportunitat pot significar un gran impuls en la seva carrera esportiva. Avui a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès ens acompanya en Marc Gambús. Ell és el pare de l'Oliver, un nen que ha estat diagnosticat amb hemiplegia alternant de la infància. És una malaltia minoritària, poc comú, perquè si us en feu una idea, només una persona de cada 1 milió la pateix, i aquí a Espanya ho repliquem també amb xifres doncs força contra que impacten. A Espanya només hi ha 26 casos i a nivell mundial només n'hi ha, no arriben ni als 1000. Marc, gràcies per ser avui aquí, benvingut. Hola, a la Televisió Sabadell Vallès. Com afecta aquesta malaltia a la persona que la pateix? Quina és la reacció que provoca? Bueno, la hemiplegia alternant de la infància, com bé has dit, és una malaltia minoritària que afecta un de cada milió de persones i ve donada per la mutació d'un gen, que és de l'ATP1A3, i aquesta mutació el que provoca és que la bomba de sodi i potassi, doncs hi ha una malfunció a nivell neuronal. I llavors es manifesta amb atacs o episodis, que diem nosaltres, de paràlisis, tant hemiplègics, de mitja part del cos, com tetraplègics, que és de tot el cos, i també doncs, comporta doncs, un retras a nivell motriu, cognitiu, etc. I llavors, com és el dia a dia, per exemple, de l'Oliver, el teu fill que pateix aquesta malaltia? Clar, des de que li diagnostiquen, entenc que canvia tot. Canvia tot, és un dia a dia i no pots preveure el que passarà, no? Potser s'aixeca bé i al cap d'un moment doncs, comença a tenir atacs i doncs, has d'estar constantment doncs, alerta doncs, de preveure aquests atacs, si es poden preveure, perquè hi ha una sèrie d'indicadors que tu pots més o menys controlar, no sempre, però hi ha altres que no. Llavors doncs, és una mica, sempre anar jugant una miqueta, aviam com pots intentar doncs, minimitzar aquestes estimulacions externes que a vegades són les que provoquen els episodis. No? Clar, això li canvia la vida a l'Oliver per descomptat, però també de retruc us la canvia a vosaltres, segons comentaves, has d'estar 24 hores pendent del que li pugui passar a l'Oliver. Sí, evidentment, condiciona la vida 100%, vull dir, tot el que havies plantejat abans de l'Oliver doncs no té res a veure amb el que passa després de l'Oliver, no? I és una vida totalment condicionada i bueno, has d'estar per ell i tot això doncs, condiciona doncs, a nivell doncs, laboral també, no? A nivell de carrera professional, laboral, doncs també té la seva afectació i a nivell de relacions, amb gent que et veies més, ara et veus menys, perquè l'Oliver et demanda doncs, el 100% no? del temps, perquè has d'estar amb ell. Això pel que fa als pares, però també en el cas de l'Oliver i segurament en el de molts altres nens, també una figura molt important és la dels germans, que a vegades potser queda en un segon pla, però també són fonamentals per aquest suport emocional diari, entenc, no? de l'Oliver en aquest cas i també de la resta de persones que pateixen aquesta malaltia. Sí, és una figura que mai se'n parla i nosaltres, almenys a mi m'agrada destacar-la, no? L'Oliver doncs, té una germana bessona, ella va néixer sana i l'Oliver doncs, va néixer amb aquesta malaltia. No? I ella sempre ha sigut un referent per l'Oliver des de que va néixer, no? Sempre l'ha estat seguint, sempre la intenta imitar. Ella fa de germana gran, inclús és molt divertit, no? A casa quan la veus ara doncs, jugant amb ell i que li explica coses, Oliver per aquí, Oliver per allà, ell segueix, quan la Charlotte parla tots són orelles i està superatent. I és una icona, font, no? El seu referent. És una icona, és una font d'estimulació brutal i sempre ho hem dit als metges, no? El paper que ha jugat la Charlotte amb l'evolució que està tenint l'Oliver és brutal, o sigui, ninguna teràpia ho pot haver millorat això, no? Perquè és una simulació i un, bueno,
hi ha una connexió de passons impressionant, no? Clar, això també és un factor afegit. Entenc que el factor edat, no? És a dir, l'Oliver deu haver reflexat en la Charlotte una mica una persona de la seva mateixa edat, una persona amb el mateix una mica, doncs, context, en aquest cas, sobretot per això, no? Per edat i per com fa les coses, i això li ajuda, entenc, a progressar i a millorar. Sí, sí, ell vol imitar, sempre vol el que fa la Charlotte, ho vol fer i ho farà a la seva manera, però és la seva inspiració, no? I per això et dic que és una figura clau, no? Amb aquest, suposo que molts pares que tenen estan en la nostra situació estaran d'acord, no? Posant en valor aquesta figura dels germans. A Espanya sou 22 famílies, ja dèiem que era, doncs, una malaltia que afecta a poques persones. En el cas d'Espanya, 22 famílies que formeu l'Associació del Síndrome de la Hemiplegia Alternant, i això es replica una mica arreu del món, és a dir, aquestes, doncs, famílies que s'apleguen, no?, i que treballen de manera colze amb colze, col·laboren entre elles per intentar, doncs, instigar la recerca, buscar nous tractaments i al final una cura, no?, que a llarg termini pugui, doncs, solventar i pugui compaginar-se amb aquesta malaltia. Rebeu el suport d'institucions de l'àmbit de la salut, no en són moltes, però sobretot la gran problemàtica és on sempre hi ha aquest debat ètic, no? Les farmacèutiques, les grans farmacèutiques, no arrenquen investigacions perquè simplement no els interessa econòmicament, doncs, dur-les a terme. Està recaient actualment tot el pes d'aquesta recerca i d'aquest impuls de projectes a les vostres espatlles? Sí, diria que sí. Les famílies és un cas, doncs, és el nostre cas i el cas de, diria jo, de totes les malalties minoritàries, no?, que existeixen, però tant aquí com arreu, eh? Vull dir, són les famílies les que al final han de tirar endavant, han de organitzar activitats, tant a nivell de recaudació de fons com de difusió, com som les que, bueno, ens agrupem amb associacions, cada país estem representats en l'associació nacional de cada país, i, bueno, doncs anem fent recaudació de fons. Part d'aquesta recaudació de fons el que anirà destinada sempre és als projectes que hi ha d'investigació oberts actualment. Uh-huh. Entenc que la pandèmia ha afectat encara més a intentar poder recaptar fons. Ha ralentit una mica aquest procés? Sí, ha ralentit, perquè tot el que era presencial, evidentment, no s'ha pogut fer, no? Però que també l'afectació que ha tingut el Covid, d'alguna forma, també ha sigut a nivell de tractaments, no? De teràpies, no? Que molts nanos, doncs, que tenien que anar a fer la teràpia amb el fisio, amb els especialistes, etc., doncs no han pogut anar. Llavors, des de casa has tingut que fer, doncs, aquestes teràpies via Zoom, via online... I no és el mateix, no? I en aquest sentit sí que hi ha hagut un retras, doncs, a nivell d'afectació per la pandèmia. Tot això ho esteu podent tornar a reprendre a poc a poc? Està tornant una mica... Sí, no, això s'està reprenent i és una de les prioritats que tenien també, no?, les autoritats sanitàries, doncs, arrencar totes aquestes teràpies i tots aquests procediments per la gent necessitada, no? I gràcies a Déu, doncs, sí que estem tornant una mica a la normalitat. Sí, perquè el Covid ho ha eclipsat tot, però aquestes malalties, de fet, moltes segueixen apareixent i segueixen manifestant-se, per tant, s'ha d'intentar treballar de manera paral·lela. Tenim una bona notícia, ara abans m'ho comentaves, d'entre tots els projectes de recerca n'hi ha molts, iniciatives privades, com també ara tu deies, estudis, hem de celebrar que un d'ells va ser, doncs, força fenomenal, perquè va recaptar 400.000 euros a la darrera marató de TV3. Hem d'entendre que això és una recaptació fora d'aquest àmbit familiar, d'aquestes associacions que ja treballeu en el dia a dia. Explica'ns una mica, doncs, de què va aquest projecte, com funciona. Bueno, això ha sigut una cosa excepcional, que ens ha caigut a tots, bueno, però ja no només aquí a Catalunya ni a Espanya, sinó tota la comunitat internacional. Ha sigut una notícia top a nivell... Sí, afectació a nivell mundial. A nivell mundial. Vull dir que a través del programa, no?, de la TV3, es puguin recaptar 400.000 euros que aniran destinats a un projecte específic d'investigació que colidera l'Hospital Sant Joan de Déu amb un parell d'hospitals més a França i Itàlia, doncs és fenomenal, no? Tota la comunitat internacional estaven, vamos, super, super contents, no? Sí que tenim uns altres processos d'investigació als Estats Units, però aquí a Europa, diguéssim, que el fort, doncs, és aquest, no? Però ja et dic, és una cosa excepcional, que va venir de la marató de 2019, que estava dedicada a les malalties minoritàries, i a través d'un concurs que es feien a diferents projectes d'investigació, doncs, bueno, vam tenir la sort de tenir un gran equip de professionals a Sant Joan de Déu que estan molt dedicats a la nostra malaltia, que van fer un projecte xulo i els ha... I ens ha tocat. Bona notícia. Bona notícia, no? L'equip de Sant Joan de Déu, que són uns grans professionals. Som uns afortunats, a més, no? Perquè no tothom té la sort que puguin caure 400.000 euros, que al final et dona per el que et dona. Et dona per 3-4 anys d'investigació, no arribarem. Però, bueno, ja són 3 anys que tenim una línia oberta i, bueno, doncs...
Entenc que seguir treballant, no? Seguir treballant per poder... Exacte. Aquest projecte, no sé si ens podries fer 5 cèntims, entenc que, home, aquest tema, entenc que tots són teràpies gèniques, els projectes que estan endegats, no sé si aquest va per aquesta línia, ens podries explicar una mica com... Bueno, diguéssim que tot el tema genètic el porten més des dels Estats Units, la teràpia gènica és un projecte que va començar amb la nostra malaltia fa 3 anys, al Southern University, amb el doctor Gray, i estan avançant, van per fases, és un projecte molt lent, molt costós, potser se'n va als 2 milions d'euros al final, o de dòlars en aquest cas, i aquest projecte doncs, que arrenca ara, des de Sant Joan de Déu, amb aquests dos hospitals paral·lels a França i Itàlia, va més destinat a la búsqueda de fàrmacs, no? és una altra via d'investigació. I llavors bueno, es farà una sèrie d'escales, miraran quins tipus de fàrmacs poden anar bé, i bueno, un estudi molt complet, i bueno, intentant diversificar la investigació en diferents fronts perquè mai saps quina és la final la que clar, buscar les diverses, no? Diverses opcions. Estarem pendents aleshores sí. De com evoluciona aquest projecte. Us donem, doncs, donem molta força i avui hem tingut el plaer de tenir a Marc Ambús. Ell, com comentava, és el pare de l'Oliver, un nen que pateix doncs, l'hemiplegia alternant. És una malaltia minoritària, ell mateix ho explicava. Només una persona de cada 1 milió la pateix i això complica, no? Doncs, la investigació, la recerca, però projectes com aquest doncs, donen un bri d'esperança i una mica obren aquesta llum al final del túnel doncs, per intentar trobar cures, tractaments que puguin doncs, fer més fàcil la vida de persones com l'Oliver. Marc, molta sort i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Nosaltres ho deixem aquí, tornem dilluns amb més notícies a la mateixa hora, com sempre, i també ens seguim actualitzant al portal web tv-sabadell-vallès.cat i a les nostres xarxes socials. Gràcies per acompanyar-nos i per la confiança. Que passin un bon cap de setmana.